Déu estima tant el món que ha donat el seu fill únic, perquè no es perdi ningú dels qui creuen en ell, sinó que tinguin vida eterna. Déu envià el seu fill al món no perquè el condemnés, sinó per salvar el món gràcies a ell. Els qui creuen en ell no seran condemnats. Els qui no creuen ja han estat condemnats per no haver cregut en el nom del Fill únic de Déu. Déu ha estimat tant el món que ha donat el seu fill únic. Ressona amb la prova d'Abraham. Pren el teu fill, el teu únic fill, el que tant estimes. Però aquí és Déu mateix qui ofereix el fill estimat. També ressona amb l'amor etern de Déu. T'estimo amb un amor etern. L'amor de Déu no és teoria, és donació. Perquè tots els qui creuen en ell no es perdin. Ressona amb la confiança del Salm. El Senyor és el meu pastor, no em manca res, encara que passi per la vall tenebrosa no tinc por. Creure és posar la pròpia vida a les mans de Déu. Sinó que tinguin vida eterna. Ressona amb la promesa. He posat davant teu la vida i la mort, tria la vida. També amb la font de vida. En tu hi ha la font de la vida. Jesús no ofereix només una vida futura, sinó una vida plena. Déu no ha enviat el seu fill al món perquè condemni el món. Ressona amb la paraula del profeta. No desitjo la mort del pecador, sinó que es converteixi i visqui. També amb Jesús que diu, no he vingut a cridar als justos, sinó als pecadors. Déu pren la iniciativa de salvar. Sinó perquè el món se salvi per ell. Ressona amb la missió del servent. T'he fet llum de les nacions perquè la meva salvació arribi fins als extrems de la terra. La salvació és universal. Qui creu en ell no serà condemnat. Ressona amb la confiança radical. Feliç l'home que confia en el Senyor. La fe no és només acceptar idees, sinó posar la vida en Déu. Aquest text em recorda que el centre de la fe cristiana no és la por ni el càstig, sinó l'amor. Tot comença amb una iniciativa de Déu, ell estima primer. La primera paraula de Déu sobre el món no és condemna, és amor. Déu no mira la humanitat des de lluny, entra en la seva història i hi dona el seu fill. La fe és acollir aquest amor i deixar-se transformar per ell. Perquè abans que nosaltres busquéssim Déu, Déu ja ens havia buscat a nosaltres.